Benvinguts a tothom. Avui el clúster del Packaging inaugura un nou servei que serà una oficina de projectes en el marc dels fons europeus que venen pels tres propers anys i també posteriorment en aquesta exhibició de l'oficina i dels seus serveis farem un taller d'ideació de projectes per a la modernització industrial d'uns ajuts del Ministeri d'Indústria d'agrupacions empresarials innovadores que surten al setembre i que poden ajudar la vostra empresa a donar-li una empenta en modernització industrial o també en digitalització. Passo a compartir pantalla. I comencem amb la presentació. Em confirmeu que ho veieu correctament? Suposo que sí. Perfecte, doncs comencem. Vale. Donar-vos la benvinguda a la sessió d'avui i començarem fent una presentació de l'oficina, del context que tenim actualment amb els fons Next Generation, els objectius d'aquesta oficina de projectes i com serà una mica el seu funcionament. Després explicarem els ajuts que s'han vist multiplicats, el que ho estava comentant, de les AEIs, del Ministeri d'Indústria, i també un nou ajut que han repescat, que s'havia deixat d'obrir anys anteriors i que ara l'Acció ha tornat a obrir, donat aquests fons, que es diu NON, de noves oportunitats de negoci. Després, a les 10:30, mirarem i visualitzarem dos vídeos de dos casos d'èxit de projectes AI i finalitzarem amb un taller d'ideació per aquests ajuts que s'obren al setembre de les AIs, que s'han vist multiplicats, que ja va haver-hi una primera convocatòria a principis d'aquest any de 8 milions d'euros, i ara, de cara al setembre, hi ha una altra de 20 milions d'euros i els pròxims anys també aniran escalant. Després ho explicarem amb més detall. Vale, comencem una mica amb el context on estem ara, dels fons Next Generation. La Comissió Europea espera entregar en les pròximes setmanes, després d'aprovar el pla de recuperació d'Espanya, d'Espanya Puede, els primers fons d'aquest pla per el que queda d'any. En les pròximes setmanes espera entregar 9.000 milions d'euros per plans començats a partir del febrer del 2020, és a dir, en subvencions que hi hagin o en ajuts que hi hagin estat planificades des d'aquesta data, aquests 9 milions d'euros aniran redirigides cap aquí. I això forma part d'un paquet d'un total de gairebé 70.000 milions d'euros, 69.500, que forma part del paquet de transferències directes a les que Espanya, teòricament, si es fan bé els deures i si tot va bé, tindrà accés des d'ara fins al 2023. D'altra banda, també hi ha els fons totals, eren de 140.000 milions d'euros i el restant, que són els 70.000 milions d'euros, encara no s'ha fet el pla, però aquests fons restants, que seria la meitat aproximadament, no seran en transferències directes, sinó seran en crèdits. I hi ha un plaç més llarg, que és fins al 2026, per preparar aquest pla. No? Sí que el que ens atany ara mateix és aquestes línies d'ajuts que gràcies a aquesta transferència de 9.000 milions d'euros ja estan siguent incrementades i injectades en els ajuts amb els que actualment treballem. No? Llavors, en aquest context, hi ha quatre línies, no?, que segurament coneixereu, però ràpidament us la comento, no?, del pla de recuperació, transformació i resiliència, que es diu Espanya Puede. Hi ha quatre línies principals, una de transició ecològica, transformació digital, igualtat de gènere i també una altra de cohesió social i territorial. Dins d'aquestes quatre línies, el 70% van destinades a les dues primeres. A transició ecològica aniran la injecció del 40% d'aquests 6 euros, 3 anys,
I d'altra banda, la transformació digital anirà al 28% d'aquests fons. Llavors, veiem com aquelles empreses, aquelles entitats que vulguin fer projectes en aquests dos marcs de transició ecològica i transformació digital, els propers 3 anys tindran un cost d'oportunitat gran per dur a terme projectes per a les seves empreses. Llavors, des del clúster, per què ve aquesta oficina? No? Des del clúster observem, estem observant ja com hi ha línies existents que s'estan veient multiplicades. Vale? És el cas de les AEIs, on l'any passat va haver-hi 7 milions d'euros de pressupost. Aquest any, en les dues convocatòries en total, hi ha 28, però el següent any es preveu que hi hagi 48, l'any 2022, i el 2023, 68 milions d'euros. Estem parlant d'escalar l'ajut molt, no? I llavors al clúster ens hem de posar les piles per com fer un marc on ens arribin projectes i siguem capaços de gestionar-los i coordinar-los de manera efectiva per ajudar-vos a vosaltres, les empreses, a fer aquest pas endavant i a ajudar-vos a modernitzar a totes aquelles que tingueu aquesta necessitat. Per altra banda, també estem veient apertura de noves línies o recuperació de línies anteriors. És el cas que us deia de noves oportunitats de negoci que Acció ha posat posant en marxa, no? Però que aquesta línia s'havia perdut en anys anteriors i ara es reprèn. I també apertura de noves línies, no? I veien com una nova línia que es diu Next Stage del govern d'Espanya la va obrir ahir, no? I aportarà un finançament de 4.000 milions d'euros per tecnologies digitals disruptives. No? Està més enfocat en escalar startups, però que igualment estem veient, és un exemple més de que hi ha noves línies que estan sorgint i llavors aquesta oficina el que vol permetre és estar al tanto d'això, estar en actius i ser reactius quan vagin sortint, aportar-vos la informació i ser capaços de generar el màxim de projectes possibles per ajudar-vos. Llavors, com donem resposta? No? És el que us deia. Farem l'oficina, al final, és un servei d'assessorament personal del clúster orientat a impulsar idees de projectes que puguin connectar els fons europeus amb les empreses sòcies d'una manera efectiva. Llavors, hem creat aquesta oficina de projectes, que, com us dic, és un node impulsor de nous projectes transformadors per la millora no només competitiva, sinó també resilient, perquè la transformació digital i la transició ecològica el que aporta és resiliència a l'empresa i a les companyies. I llavors busquem millorar la millora competitiva i la resiliència del sector a través de les línies d'ajuts més rellevants dels fons Next Generation. Per fer-ho possible, l'oficina de projectes tindrà dues parts. Una primera part pública, que li diem la part externa, que en aquesta serà una pàgina web, un visor, no?, que donarà a conèixer la informació a les principals convocatòries, així com els plans d'acció, no? Pues Espanya Puede, Next Generation, etc. No? I també el Pla de Recuperació de Catalunya, que també es va dur a terme. No? A part de donar aquesta informació, es pretén potenciar l'entitat com a referent del sector per preparar projectes d'innovació i posicionar també la marca Clúster per atraure empreses, clients i generar bústia d'idees. No? Què ens ha passat l'últim any? No? Que ens agrada molt que empreses, clients, empreses de sector alimentació, sector restauració, etc., veuen el Clúster com a referent per dur a terme i gestionar i coordinar i impulsar aquests projectes. I llavors ens es fiquen en contacte amb nosaltres i creiem que si ens posicionem una mica més i ho fem més visible, rebrem més propostes que acaben desembocant en oportunitats de projecte per tots vosaltres. No? Després, per una altra banda, tindrem una part interna, que aquesta serà exclusiva per socis, on hi haurà un tauler de projectes on podrem veure quins projectes estan en fase d'ideació. I bueno, ara ho ensenyarem, no? Però podem veure quins projectes estan en fase d'ideació, buscant, generant consorci, buscant empreses, buscant ajuts, no? Quines idees hi ha per part vostra i també aquells presentats, no? Perquè veieu quina tipologia de projectes es presenten i també quines finalment són les guanyadores, no? Aquesta part interna, òbviament, hi ha projectes que es publicaran perquè el projecte en si busca generar un consorci
i buscar que sigui públic, però també hi haurà la possibilitat de que aquests projectes siguin privats i no passin per aquest tauler de projectes, no? I, per afavorir aquesta privacitat, no? Vale, doncs, passem a veure la pàgina web, que una mica us ho volia presentar amb la pàgina web directament. Trobareu un banner a la pantalla de a la homepage de Packaging Cluster i també a l'apartat que fem trobareu un link directe on està l'accés a l'oficina, vale? Que està a l'oficina de projectes, està aquí mateix. Llavors, una mica la primera pàgina, la homepage, no és introducció, és què és l'oficina de projectes, el que hem dit, no? és un node per connectar empreses i amb aquests fons, no? I generar consorcis i projectes. I després passaríem a les següents, bueno, i era la típica informació, no? De quins són els eixos dels fons Next Generation i també aquí en circular, no? Quins són els sectors on treballa el sector del packaging, no? Té més incidència per posicionar-nos i perquè aquella gent que busqui, que cregui i que vulgui fer un projecte de packaging ens ho digui a nosaltres, no? Després passem a l'apartat de convocatòries, on aquí tindrem, les convocatòries actives a nivell europeu, espanyol i català, aquelles que nosaltres considerem que siguin més rellevant i que nosaltres toquem millor i que siguin més interessants també per vosaltres. Ara mateix tenim el títol de tres i després les europees en les que treballem habitualment, però la idea és, per exemple, aquestes que us explicarem avui, després posar-les aquí un cop surti, no un cop tinguem la informació clara i detallada de com seran aquestes convocatòries, ràpidament traslladar-ho aquí per generar aquesta informació que us esmentava abans, no? Després aquí tenim els plans de recuperació del Next Generation, tant l'europeu com l'espanyol com el català, i una mica és aportar-vos aquesta informació i generar, sobretot, que hi hagi no, accions cap al formulari de projectes, no? Que hi hagi idees i que hi hagi moviment i flux d'idees cap al formulari de projectes, que és el que volem, el que els vol generar amb aquesta oficina. Després tenim la part de servei, on aquí expliquem quin servei desenvolupem des del clúster, que es basa en quatre punts principals. La fase 1 d'ideació, la fase 2 de vehicular la idea amb un consorci, amb un ajut, la fase 3 de generar una proposta i la fase 4 d'executar-la, no? Un cop ens aproven, doncs, coordinar-la i acabar-la amb la comunicació i difusió del projecte, etc. No? Un cop us acompanyem des del principi, des de la idea, fins al final, fins a la justificació del projecte, no? Aquí tenim una mica més detallat cadascuna d'aquestes fases. La fase 1, com us deia, no? Planteja la teva idea alienada amb els reptes del sector, on aquí farem un servei, farem un taller online entre l'empresa i el clúster per definir com és la idea i com la hem d'emmarcar per anar a un fons o a un altre, no? O un ajut a un altre i poder-la i que tingui més èxit de probabilitat, no? I aquesta fase 1 tindrà un output de tenir una fitxa tècnica del projecte validada tant per l'empresa com pel clúster. Un cop tinguem això, la fase 2 és, vale, aquesta idea la volem que entri pel filtre del tauler de projectes en públic, no? Que la fem pública o la passem per la part privada i la gestionem nosaltres en privacitat amb l'empresa. Llavors tenim en aquest servei de fase 2, tenim el servei d'identificació d'empreses i entitats clau perquè ens ajudin a fer aquest projecte realitat, perquè normalment els projectes es fan en consorcis d'empreses, llavors aquesta fase busca generar aquest consorci potent d'empreses i també busca generar la millor línia de finançament que més s'adecui en la idea plantejada. Llavors, al final, l'output, tindrem una proposta d'un consorci i també la línia de finançament a la qual volem aplicar. La fase 3 és la redacció de la memòria tècnica i la presentació de la proposta. Aquí el clúster té una actitud activa, no, és un treball principal que fem nosaltres, on desenvolupem tota la memòria tècnica i econòmica, amb la vostra ajuda, òbviament, i entreguem tota la documentació administrativa pertinent a la línia d'ajut que anem a buscar, no? Llavors, l'output és tenir l'avantprojecte finalitzat
i justificant la presentació del projecte, no? I la fase 4, doncs, és la, comencem amb la reunió de kick-off, seguim coordinant el projecte, creant indicadors de seguiment i l'avaluació dels objectius, i per la part final, la comunicació i difusió dels resultats, i també molt important justificar el projecte adequadament a les línies a les que haguem aplicat, no? Com a output de la fase 4 tenim actes de reunions, material de difusió i també la presentació de la justificació, l'acusament de rebuda, no? Llavors, aquest seria el nostre servei que hem anat oferint al llarg dels anys, però això és com estandarditzar-ho i ficar-nos també una metodologia que ens ajudi a ser més àgils i a ser més eficaços per gestionar més i millors projectes, que aquest és l'objectiu. Llavors, a la quarta pestanya tenim el formulari. El formulari és per totes aquelles empreses, que siguin sòcies o no, que vulguin escriure el seu formulari de manera directa en aquí, no? Això es busca més com una bústia, més amb quatre apartats molt fàcils per no generar cap barrera en aquelles empreses de fora del clúster o empreses client que busquin generar un projecte i ficar-lo el més fàcil possible, no? Després, nosaltres, dins del taulí de projectes, que és la part interna, hem generat un formulari una mica més detallat, una mica més extens, on podeu definir millor la idea i també acotar-la millor per ajudar-nos, no? Després tenim el fax, que és el preguntes freqüents, que és per, bueno, totes aquelles preguntes que es pugui tenir sobre què aporta ser soci o a qui s'adreça el servei, quins beneficis, l'oficina de projectes està oberta, els socis, etcètera, no? Les típiques preguntes que pugueu tenir o que pugui tenir, sobretot, la gent externa del clúster, doncs estaran aquí per intentar resoldre i, si no, doncs ens enviaran el formulari. Passem a la part interna, que serà el tauler de projectes. En el tauler de projectes tenim una primera pàgina, no, de més comunicativa, més marketingiana per les empreses que no formen part del clúster, on els diem aquesta eina és exclusiva pels associats i els aportem això, no? Conèixer els projectes que s'estan impulsant en els diferents ajuts, buscar socis claus per la generació de consorcis, determinar interessos dels socis en participar en consorcis en fase de creació i, quart, participar en diferents estudis clau que també fem en clau sectorial i conèixer els seus resultats, no? Llavors, formar part d'aquests estudis. Llavors, a la zona socis, que una mica, com us dic, és la part interna i només si esteu registrats al web podreu entrar-hi, és on tenim els projectes en fase d'ideació, els presentats, els projectes clústers, que aquí ens envia en els projectes de l'entitat que hem fet al llarg dels anys, i després tens una idea de projecte o vols participar en projectes, que aquí ens envien el formulari. ¿Vale? El formulari és aquest, és un forms que té dos vessants. Una és la primera pàgina, és informació bàsica, noms, e-mail, etcètera, dades bàsiques, i després tens alguna idea de projecte. Ara se m'ha refrescat, disculpeu. Tens alguna idea de projecte i si és en cas afirmatiu, passes a la pàgina de la secció 2 i si no, però m'agradaria col·laborar en nous projectes, doncs també estarem al tanto de tots aquells que feu aquests forms per tenir-vos en compte en aquells projectes que vosaltres creieu interessants. I aquí a la secció, doncs, si tens una idea de projecte, a la secció 2 podràs descriure-la, diràs quina tipologia de projecte estàs intentant buscar i una petita descripció del projecte, si tenéis algun consorci previst, si li posem algun nom i si ens permet compartir-la, com abans dèiem, amb el tauler de projectes, que ara passarem enrere a que el veieu millor. Després, la secció 3 és si dius no tinc cap idea de projecte, però vull col·laborar i vull estar en consorcis i vull començar amb projectes d'I+D, no? Doncs, doncs en quina tipologia de projectes t'agradaria col·laborar? I llavors, a cada projecte o també en el tauler de projectes trobaran en verd aquells projectes que estiguin en fase de buscar gent, doncs aquí podràs dir, no?, si vols participar en algun projecte en concret. Com us deia, al tauler de projectes tenim la fase d'ideació, on veiem els projectes que estan en fase d'ideació, no? En aquest cas, tenim uns quants que ja estan preparats actualment, que els tenim en fase d'ideació, en fase, diguem-ne,
de la primera fase, no? De crear la primera i segona fase, diria, tenim una idea i estem intentant buscar partners, estem intentant buscar línies, etc. I tenim doncs, els projectes que estem desenvolupant ara, com que us vam presentar a la sessió dels ajuts d'acció, com pot ser el neuromàrqueting, el màrqueting digital, el Pathfinder 2, etc. No? I són projectes que, com veieu, podeu veure aquí si està obert en cerca de socis, si el consorci ja està tancat, si el projecte està en espera per futures convocatòries, o si, per exemple, aquí en aquest cas que tenim un projecte de que innovar que ens va venir el Cluster Carni, que es va venir amb la idea de fer un interliver amb el material d'Orizite, que és fet a partir de pallofes d'arròs, doncs aquí, per exemple, estem buscant algun molt concret, no? Seria un extrusor d'aquest film interliver que volgués ajudar a desenvolupar aquest projecte. No? Aquí tenim, pendents de resolució, tenim els presentats, els que vam presentar a la convocatòria tant a l'AEI com a la convocatòria de foment de projectes d'economia circular de l'Agència de Residus i una mica aquí és perquè veieu quins projectes es presenten, quina tipologia de consorcis n'hi ha, quin és l'objectiu, etc. No? Aquesta part més interna, com us dic, permet ser una eina d'intercanvi d'idees i de generació de projectes que nosaltres, a través dels forms, dinamitzarem i actualitzarem per tal que sigui una part activa del web. També amb Tintool, que és el programa amb el que fem la web, estem intentant programar nous gadgets, no?, per la web, per fer-la més interactiva i que poder no haguem de passar tant per formulari i que pugui haver-hi una interconnexió més directa, no?, entre vosaltres i nosaltres. Llavors, si us sembla, passem a la presentació de nou. On, com us comentàvem, a cap i a la fi, les claus del nou servei és que és un punt de contacte directe amb les companyies i també per posicionar-nos per a empreses clients que busquin generar nous projectes i, per tant, noves oportunitats per les empreses sòcies. Després, coneixement sobre els programes d'ajuts, aportant tota aquesta informació sobre els plans i sobre els ajuts que vagin sortint. Pretén ser un espai pioner que s'anticipa a l'arribada dels fons europeus. Un exemple és la sessió d'avui, no? On aquests fons surten al setembre, ja ho sabem, però encara així. Surten al setembre, ja ho, o sigui, ja ens estem anticipant per ja anar començant a plantejar projectes i després presentar les projectes amb temps d'informe i presentar-los bé i que sigui un projecte ben adequat. No? I per últim, ens posiciona també com a entitat en la generació de projectes de RDI al sector del packaging. Passem a... Bueno, aquí també esmentar que la setmana passada Acció, també recolzant que som una entitat útil i activa en la generació de projectes, Acció ens va acreditar com a agents de suport internacional bueno, per l'expertesa en projectes europeus i també les connexions internacionals que al llarg d'aquests anys hem anat desenvolupant a través dels projectes, etc. I... Passem a l'explicació de la primera línia que veiem incrementada per part de Cluster Manager, de l'Àlex Brosa. Així que quan tu vulguis, Àlex. Gràcies, Carlos, i bon dia a tots els assistents. Gràcies per ser aquí. Ara jo us explicaré una miqueta, el Carlos ha explicat com hem preparat, en aquest cas, la web per poder organitzar d'una manera més democràtica i d'una manera més escalable per poder fer encara més projectes tota la part de projectes. I us explicaré ara dues línies concretes que ajudaran a finançar aquests projectes. És a dir, penseu que amb tot el Next Generation, que heu sentit molt soroll a premsa i de més, hi ha una part de grans projectes, que són els anomenats PERTE, que són les grans empreses que els estan liderant, i després el que acabarà passant, això és una línia de projectes i on hi ha els grans que atraccionaran projectes que acabaran afectant també pimes, això serà una realitat, però d'altra banda el que acabarà passant també és que tot el gruix del finançament anirà a parar a incrementar línies existents, és a dir, no es crearan tantes línies noves d'ajut, sinó coses que ja funcionen les dotaran amb més pressupost o coses que havien funcionat al passat les tornaran a crear, no? És a dir, jo ara us posaré aquí dos exemples. Un és els ajuts del Ministeri, les AEIs, que molts d'aquí les coneixeu,
passaran a 3 anys de 8 a 60 milions d'euros els ajuts, i això és gràcies al fons europeu. No? I aquí us fem una mica de recordatori que si teniu projectes en col·laboració entre empreses on la tecnologia hi tingui un rol clau, penseu doncs, que hi ha doncs, finançament per fer-ho. Finançament ja aquest mateix setembre. Aquí us dic una mica a la presentació trobareu una mica el detall, us hem posat els enllaços per si voleu més informació, no cal que us ho llegiu tot, si algú té un dubte o vol més informació que ens truqui, que li explicarem d'una manera molt amena, però vaja, el missatge és que aquest any han sortit ja 8 milions d'euros de pressupost de la línia i que al setembre n'hi ha 20 més, és a dir, aquest setembre tindrem 20 milions d'euros per fer projectes les empreses que participin de clústers acreditats pel Ministeri. Però és que l'any que ve tindrem 40 i d'aquí 2 anys 60. És a dir, passarem d'una línia de 8 a 60 en poc més de 2 anys, però sobretot el missatge és que aquest setembre s'obrirà una nova convocatòria. Per tant, tothom qui tingui projectes on la tecnologia hi tingui un paper clau, temes d'impressió 3D, temes d'incorporar sensors, robots, softwares en el procés industrial, molt pensat en el procés industrial, hi ha una línia d'ajuts clarament per fer-ho. L'anterior convocatòria, la mitjana, va ser de més de 100.000 euros d'ajut a fons perdut per cada consorci. Això no estem parlant de préstecs, és ajut a fons perdut. El requeriment és que participin com a mínim 2 empreses. Aquí us he posat una mica en l'enllaç també dels projectes aprovats. Però, clar, si passem de 8 a 60 milions, el que acabarà passant és que, a part d'haver-hi més projectes, és que el projecte mig serà més gran. Per tant, ens trobarem amb ajuts de 200.000 euros a fons perduts segur per projecte per poder incorporar, en aquest cas, tecnologia en el procés industrial. Si teniu idees, iniciatives, doncs ens ho comenteu, perquè això la previsió és que s'obri aquest proper setembre, tornant de vacances. De fet, avui mateix, després d'aquesta reunió amb alguns dels que sou aquí, ja tenim reunió per posar fil a l'agulla amb alguna memòria. I vaja, això és una miqueta el resum d'aquest ajut. I finalment, també parlant d'aquest ajut en concret, pot ser que canviïn algunes condicions de l'ajut. Veurem les bases si canvien lleugerament, però bàsicament canviaran les bases per donar cabuda a molts més diners. És a dir, si en lloc de tenir 8 milions d'euros en tinc 60 per fer projectes, hauré de canviar les bases. Un dels punts que sembla que pot canviar és la participació de cada empresa, en aquest cas del clúster, com a mínim tots els socis d'un projecte que el clúster ha de participar també com a soci, i ha de participar en un 10% del pressupost. Clar, això a nosaltres ens perjudica perquè tenim el pressupost, o sigui, tenim molts més projectes pel personal disponible que tenim. I, per tant, doncs, això pot ser que baixi al 4% i pot ser també que el clúster passi també a cobrar a les empreses participants per a un tant per cent de l'ajut que rebeu per, precisament, poder donar cabuda a molts més projectes i de molt més import. No? Tot això cal veure la lletra petita com es concreta quan surtin els ajuts, però en definitiva el missatge és que s'adaptaran les bases i el clúster adaptarà el seu funcionament per tal de poder doncs, tenir molts més projectes i obtenir molts més ajuts, que aquests diners hi són, si no els tenim nosaltres els tindrà un altre sector o una altra empresa i per tant com a entitat i com a empreses ens hem d'adaptar per poder doncs, tenir maximitzar el nombre de projectes i el nombre d'import. No? Aquí us he posat 2 coses importants en aquest tipus de convocatòria, que una és la tecnologia, és a dir, és rellevant que aquestes tecnologies, com us comentava, ja siguin de fabricació additiva, això és el que més compta, tot el que és fabricació additiva, tot el que és relacionat amb la impressió 3D, té molt de pes. Si incorporeu robòtica, si s'incorporen sensors, softwares, tot això doncs, és el que es considera de més rellevant. I un altre impacte que també és important és la capacitat econòmica del propi consorci. És a dir, que siguin empreses amb bons EBITDAs. Això és una cosa que no té res a veure amb la memòria, però si les empreses que van bé tenen a nivell econòmic i financer tenen molts més números d'obtenir projectes respecte als consorcis que si anem amb empreses que van més apretades, doncs costarà més. I, per tant, fins aquí una mica el resum accelerat del que serien aquests ajuts del Ministeri, que serà una de les línies que es veuran més incrementades. Una altra línia que s'obrirà al setembre, en aquest cas, és recuperen una línia que havia funcionat fa 10 anys enrere. Com veieu, una miqueta els fons europeus, com veieu, es tracta de dotar
amb major import les línies existents o bé recuperar-ne de noves que havien funcionat, és a dir, és complex crear una línia nova des de zero i, per tant, com que vindran molts diners en poc temps, el que acabarà passant de ben segur és que les línies actuals estaran més dotades o se'n recuperaran de noves. Aquí, en aquest cas, és una que es recupera, que és la línia de noves oportunitats de negoci d'acció, que faran dues coses. Si teniu una idea de projecte que impliqui canvi estratègic o creixement de l'empresa, és a dir, fer coses diferents de les que esteu fent. Aquí us hem posat tres exemples d'empreses que van ser beneficiàries fa 10 anys enrere. Aigües de Sant Aniol, que venien aigua a gran distribució i es van especialitzar en canal Horeca i canal Gourmet. Una empresa de Vilardell Portí que treballava per la indústria de l'automòbil va fer el salt al sector mèdic amb implants dentals. J. Juan, del sector moto, que fabricava tubs hidràulics, va passar a ser proveïdor integral de frens. És a dir, tots aquests canvis estratègics, aquests salts que vulgueu fer coses noves, Acció finançarà amb 30.000 euros ara, aquest setembre, aquests plans de contractar un assessor extern, un consultor extern, perquè posi negre sobre blanc i tingui un pla de negoci. I l'any que ve la previsió, és a dir, ara es treballaria durant el proper any aquest business plan, aquesta nova estratègia empresarial, i l'any que ve es donaran ajuts de 60.000 euros, possiblement, per facilitar aquesta implantació. Tot això us ho dic sense confirmar perquè no hi ha res publicat encara, però hi dependrà també dels fons que rebi, en aquest cas, Acció. Però de ben segur que aquesta línia es recuperarà, que tindrà dues fases i que ara al setembre tindrem aquesta fase de 30.000 euros per poder consolidar models de negoci, créixer, desenvolupar nous productes propis, per fer aquesta anàlisi més de mercat i l'any vinent a poder fer la implantació. Per tant, és interessant que si voleu diners per la implantació, apliqueu ara diners per l'anàlisi, perquè serà molt més fàcil que us donin diners per la implantació si l'any abans us han aprovat aquest anàlisi, d'acord? En total hi ha un milió d'euros disponible, això serà més o menys uns 34 projectes, depenent de l'ajut mig per projecte, potser una mica més, potser 40. Està, sobretot, on volen posar els recursos són a pimes i amb pimes que estiguin en zones desafavorides o fora de l'àrea metropolitana de Barcelona o de Tarragona, és a dir, zones on la indústria té menys pes. Ells parlaven de Terres de l'Ebre, Pirineu. Això no vol dir que sigui exclusiu en aquests àmbits, però si sou una pime que esteu en una d'aquestes zones, tindreu molts més números de ser invertits que no a altres tipologies d'empresa, d'acord? En aquest cas, els projectes són individuals. El que us hem explicat del Ministeri són col·lectius, col·laboratius, mínim dues empreses, aquí són individuals, i que es prioritzaran les empreses que participeu dels clústers. I un element important és que estan subjectes a mínimis. És a dir, totes les empreses que tingueu ajuts subjectes a mínimis, si heu demanat finançament ICO, la part d'ajut que comporta l'ICO es comptabilitza, és a dir, mirar una mica com aneu de mínimis, perquè, com bé sabeu, no podeu rebre més de 200.000 euros a 3 anys com a empresa, i només que es tingui en compte, d'acord? La lletra petita d'aquests ajuts no hi són, perquè fins al setembre no sortiran, però sí que és bo que, si els voleu, que ho anem treballant, que ens expliqueu la idea del projecte, perquè us ajudarem a definir-la i a presentar-la també a l'administració, a veure com ho veuen, d'acord? I fins aquí una mica les dues línies que us volíem traslladar. Aquí ara us hem preparat alguna idea de projecte perquè veieu a les AEIs, per exemple, què és el que hem fet. Carlos, si vols, tu mateix. Sí, un segon, perquè crec que l'he donat a compartir sense so. Llavors hauré de compartir-ho amb so. Ara com... Un segon. Bueno, aquest és... Em dieu si ho escolteu? Aquest és el projecte Smart Labels, que aplica noves tecnologies d'impressió per la fabricació d'etiquetes intel·ligents. S'escolta? Per tenir-ho... Estàveu escoltant la música d'introducció? No, no s'escolta.
Tertiary Donations. Un segon. Hi havia Include Computer Sound. Vale, ja l'he trobat. Cooldown Share, Your Device Audio Settings and Select Telephone Avantau. Vale, això és de cosa d'això, no? Si ho trec, teòricament. Un segon. A veure, ara... Vale, ja ho tenim. En Smart Labels exploramos la potència... Ah, s'escolta, veritat? Ok, perfecte. Doncs el posem. En Smart Labels exploramos la potencialidad y viabilidad de utilizar nuevas tecnologías de impresión, la utilización de antenas NFC y los códigos invisibles unívocos. Con esto conseguimos la trazabilidad de los envases para el sector vitivinícola. El Cluster Alimentario Galicia, conjuntamente con el Packaging Cluster, han desarrollado el concepto del proyecto, han implementado y coordinado el mismo durante un año, permitiendo que las distintas bodegas hayan interaccionado con los centros tecnológicos y las empresas del ámbito de la tecnología de impresión para facilitar las sinergias y la hibridación entre los sectores necesaria para desarrollar estos prototipos. El proyecto básicamente se trata de incluir dentro de una etiqueta ya existente, de una etiqueta autoadhesiva existente para aplicación automática, esto es muy importante, lo único que vamos a hacer es introducir en el grafismo actual, introducir un código invisible, que nosotros cuando lo imprimimos, a simple vista no lo podemos ver. Tenemos que utilizar una luz especial, ser capaces de captar la información que hay dentro del código es el punto clave de este proyecto, porque esa información puede ser de carácter informativa para el cliente o puede ser de carácter informativa para el fabricante. Se basa en presión funcional sobre un sustrato y creemos que aportamos una gran solución tecnológica al proyecto. El valor diferencial que buscamos en el inicio del proyecto era la trazabilidad. Pero bien es cierto que una vez que empiezas a profundizar y a conocer más de cerca el potencial de estas tecnologías, le ves otros usos, otros potenciales de interés posiblemente, ¿no? Entonces, pues desde el evitar falsificaciones hasta tener una interacción con el consumidor o, digamos, un traqueo a nivel de logística. Y todo ello sin absolutamente trastocar nada de la propia estética, del propio papel, de la etiqueta e involucrándolo a un producto, como digo, final y desarrollado en nuestras instalaciones, con lo cual ha sido muy satisfactorio. Actualmente la solución está pensada y propuesta sobre etiquetas de botellas de bebidas. Pero esto puede directamente también estar montado en cualquier otro tipo de producto, desde las cajas directamente que lo transportan, los pallets, hasta mismo el proceso de fabricación. Puedo utilizar el mismo envase para poner un alimento o para poner unos tornillos. Es lo mismo. La ventaja es la diferenciación que nosotros le damos al packaging. Y de hecho nosotros lo podemos comprobar incluso en nuestra propia compañía. En Bodegas Familiares Mata Romera tenemos otras líneas de producto como son los aceites de oliva virgen extra oliduro o los cosméticos naturales Esdor. En ambas dos líneas de negocio es absolutamente escalable el poder incorporar ambas tecnologías. Por un lado es entender cómo los productos se mueven y cómo el usuario, los consumidores interactúan con ellos. Y creo que la tendencia va a ser adaptar tanto los volúmenes como los materiales, como el concepto de la distribución, la logística, a los usos singulares que los consumidores tienen. Tenemos que ser capaces de poder utilizar toda la tecnología que tenemos, pero que el packaging sea sostenible. O sea, sostenible no quiere decir solo que venga de una base sostenible, no, que a lo mejor pueda tener una segunda vida. O sea, el tema de economía circular creo que es donde tenemos que trabajar. Esperamos la validación de las tecnologías que se están desarrollando a nivel piloto y una vez que se implementen en las bodegas que participan en el proyecto, permitirán al resto del sector, en particular al sector vitivinícola, utilizar nuevas herramientas tecnológicas
para el seguimiento y la trazabilidad de sus productos. Un consorcio en el que participan centros tecnológicos, otras bodegas, clústeres y empresas de etiquetado te permiten trabajar codo con codo con cada una de ellas y extraer lo máximo de estas tecnologías y sobre todo ver la aplicabilidad y la validación en nuestro producto. Creo que el potencial que tienes es terriblemente alto y tiene que ver con la creatividad que tengan las marcas o las ganas y cosas que quieran hacer. Son herramientas que no solamente permiten gestionar y comunicar este tipo de proyectos llegando a un mayor número de actores de la cadena de valor, sino que conseguimos esta colaboración entre empresas de diferentes sectores y de diferentes comunidades autónomas. A través de esta tecnología nos permite y permitirá a los usuarios el poder acceder a audiocatas, acceder a fichas de técnicas del producto y a interaccionar, establecer un canal bidireccional con las bodegas y con las marcas, que yo creo que es el futuro y por donde va la tendencia del packaging. Vale, perfecte. Doncs hem vist el vídeo resum del projecte Smart Labels perquè tingués un cas d'èxit. I ara la Serena posarà el projecte Pack Vision amb el link pel chat perquè anem una mica tards de temps i llavors preferim tirar endavant. I aquí estava el següent vídeo de Pack Vision, que la Serena us deixarà allà al chat per si ho voleu veure després. Vale? Ara anem directes al taller d'ideació. On també us passarem el link ara mateix pel chat i del Miró us haureu de registrar en un minut, o sigui, són quatre paràmetres, el correu, acceptar-lo, etc. i ja podreu ja podran començar el taller, d'acord? A veure, això tinc la pantalla aquesta aquí. Vale. Jo estic dins, hi ha una primera part d'introducció que a mesura que aneu entrant, si voleu anar escrivint idees de doncs, com us agradaria millorar, no?, la vostra empresa amb l'oportunitat que aquests fons aporten, com us agradaria, què us agradaria fer, no? Si projectes de sostenibilitat empresarial, si projectes més d'economia circular, si més aplicar softwares per a la digitalització de processos de gestió amb stakeholders, d'automatització de processos industrials, noves línies de producció o altres, no? Una mica, si aneu entrant i voleu dir, doncs mira, a mi com a empresa tal m'agradaria fer aquest, tenir aquest, no? Millorar aquesta part, millorar aplicar energia renovable, verda, no? Aprofitant aquests fons o fer l'automatització de processos industrials més potent, no? en la producció. Esperem uns minuts que aneu entrant i després ja anem directes al taller d'idees per projectes de les AIs. Estem en el marc 1 d'introducció. Veiem com algú d'Inèdit està dient una idea, per exemple, del Plan Estratégico de Sostenibilidad. Sí, us podeu connectar correctament. Suposo que ara estareu fent el procés de registre, que és res, dos minutets. Però suposo que si algú té un problema que ens ho digui. Gràcies, Pere, i fins aviat. Va, ja ens anem connectant una miqueta més. Aquesta primera slide era d'introducció de, no?, com voldríeu aprofitar aquests fons, no?, per aplicar a la vostra empresa. I ara anem amb el taller d'ideació. Deixem un minut més i, mentrestant, si voleu anar portant aquests pòstits, què us agradaria fer?
Vale, doncs si de cas crec que ja hem entrat la majoria. Si voleu, passem al taller d'ideació, que és una mica més a baix. Si arrossegueu la pantalla cap a baix, anireu a parar al taller d'ideació, que són tres esferes a la part de baix del... del panell. I si voleu, comencem. Us explico una mica la metodologia. Hi han tres esferes que van dedicades als projectes d'ahir, als focus, als objectius, com són aplicacions per la gestió, processos de fabricació i tractament de dades. Aquí la idea que tenim és que a la part esquerra del panell teniu els vostres pòstits amb el nom de les vostres empreses i una mica seria arrossegar en aquelles que vosaltres creieu, un, que podeu aportar com a empresa a nivell de solució, o dos, que esteu interessats en fer un projecte d'aquestes característiques, no? Nosaltres començaríem el Marc ja està movent. Nosaltres començaríem, per exemple, amb les aplicacions de gestió. La nostra idea és començar a fer bombolla per bombolla, però si voleu anar movent també va bé. Ara ens focalitzarem en la rodona de dalt d'aplicacions de gestió, a veure quines d'aquelles empreses poden aportar en aquest sentit o quines són aquelles que cerquen aplicacions de gestió com ara podrien ser. No? Aquí veureu idees que hem posat nosaltres i pòstits en blanc perquè vosaltres també poseu idees pròpies. No? Aquí podríem veure aplicacions de gestió com el facilitar el control d'estoc, el control de les demandes, plataformes col·laboratives, el control de retards, etc. Sistemes d'integració i automatització de fluxos entre clients i proveïdors, etc. Llavors, si una mica la idea del taller és que les empreses poseu aquí què podeu aportar i quines cerquen aquesta necessitat, quines tenen aquesta necessitat i després fer una mica de micro obert perquè pugueu explicar a cadascú de vosaltres. No? Per exemple, en aquesta primera rodona, Taller Smart Factory, crec que ha posat el post a prop de control de retards. Llavors, si vols obrir al micro, podem donar pas a aplicar a que podeu explicar què podríeu aportar o quina necessitat teniu. Si aquí busquem una mica dinàmic, tant ara mateix amb Inèdit, per exemple, que ha posat cadenes de valor sostenibles en aplicacions de gestió, si voleu explicar la vostra idea o què podríeu aportar, doncs podreu obrir micro i participar. Detall Smart Factory, aquí tenim, per aquí, pel Teams, que ens pugui explicar la seva idea o què pot aportar. O si no, passem a la següent rodona que tenim més participació. Ah, no podeu obrir micro, no? Vale. Vale, això Serena, si... Vale, doncs Serena està comentant pel xat que si podeu aixecar la mà directament en el xat, a dalt a la dreta teniu per aixecar la mà, raise hand, i Serena us donarà pas. Antoni Graupera volia tenir la paraula. Hola, bon dia. Bones. Bon dia. Soc de Taller Smart Factory. Una mica la idea, nosaltres estem acostumats a treballar en temps real i l'objectiu és controlar tot el que està succeint a la planta de producció i al seu entorn de la planta. Uh-huh. Per veure qualsevol biaix que pugui afectar a la resta dels departaments de la planta. Uh-huh. Tenim un software propi i amb això donem les utilitats als nostres clients. Vale. Perfecte. Doncs aquesta tipologia de projectes d'implantar aquest software, aquests sistemes de traçabilitat que ens estava comentant l'Antoni, són precisament els que puntuen, no? Els que més puntuació tenen en les AIs que us ha explicat l'Àlex anteriorment, no? En aquests
ajuts de modernització industrial, no? En aplicacions de gestió. Si Inèdit vol explicar la seva idea, o si no, passem també a processos de fabricació, que en tenim, més, si de cas. Passem a la bombolla de processos de fabricació, on Fuelium, Schneider, DiffMac, si voleu prendre, aixecar la mà, i Serena us obrirà el micro. Rotorprint, Inèdit, i vosaltres mateixos una mica compartir idees i veure necessitats i què podem aportar per tal de després unir-ho, no?, i generar projectes conjunts. Hola a todos. Bueno, yo soy Sofía de Inédit. Como veréis, hemos puesto esta parte de la cadena de valor sostenible, que bueno, también va vinculada con todo el tema de reciclaje, hablando más de procesos de fabricación. En este caso, también hemos desarrollado un software propio para temas de análisis de huella de carbono, que podéis ver, podéis hacer un trail en la web, y si no, también os podéis contactar. Y luego, bueno, tenemos toda la parte de proyectos personalizados en los que al final buscamos esa optimización en los procesos. También hemos puesto en la parte de minimizar todas las mermas e intentar al final hacer esa transición hacia modelos más circulares, sobre todo, pues eso, ¿no?, hablando dentro del tema de packaging, como bien se ha puesto también en el vídeo, apostando por packaging circular, no únicamente pensando en el reciclaje, sino también en todos los procesos de fabricación, incluso servitización hacia modelos de reutilización, etc. Vale, perfecto. Muchas gracias, Sofía. Hola, buenos días. Soy José Miguel López, de Schneider Electric. Hola, José Miguel. Bueno, al ser una empresa que se centra sobre todo en la gestión de energía y automatización industrial, ahora estamos sumidos en una transformación de empresa de cara a la digitalización de procesos. Entonces, desde el pequeño ámbito que yo manejo, que son los advisors de industria, muy focalizados en fabricantes de maquinaria, pues todo lo que es monitorización de producción de línea, todo lo que es gestión de mantenimiento en remoto, todo lo que es robótica industrial, pues ahí podemos aportar nuestro granito de arena, por decirlo de alguna manera, de una forma muy escalable, ¿no? Desde una pequeña maquinita de una Flowpack, por ejemplo, a una planta completa. Tenemos, por ejemplo, el portfolio de softwares de gestión de planta, gestión de producción, gestión de mantenimiento, todos interrelacionables entre ellos. Pueden dar, pues yo te digo, desde una pequeña parámetros de OE de una máquina hasta una gestión completa integral de planta, pasando por diferentes departamentos, desde la ayuda directa al OEM o al cliente hasta participación en proyectos de mayor envergadura. Pues eso es nuestro scope, así de una forma muy amplia, ¿no? Tenemos herramientas de gestión de datos, de herramientas de realidad aumentada, que dan ese plus en la documentación en tiempo real, incluso en la gestión de procesos y procedimientos y acceso a la documentación de forma ordenada, a grandes sistemas de planta. Básicamente es esto, ¿vale? Perfecto, José Miguel. Pues entráis, como antes Antonio, entráis mucho en lo que estas ayudas se refieren. Entonces, si hay empresas que necesiten de estos servicios, nosotros podemos habilitar este consorcio y, como os he dicho antes, hacer el servicio de crear la memoria, etcétera, y presentar proyectos, ¿no? Que ahora en septiembre se abre la convocatoria y vienen las ayudas multiplicadas, y creemos que es una buena oportunidad para todas aquellas empresas que quieran dar el paso. Y aquí estamos intentando conectar necesidad con servicio, ¿no? Entonces, si hay alguien más que tenga la palabra, creo que Marc. Hola, buen día. Hola, sí, buen día. Soy Marc de Fuelium. Nosotros hacemos baterías laminadas en formato papel y somos una alternativa sostenible a las baterías primarias. Y un poco, pues, nos interesa toda esa área de logística donde requiera una cierta sensórica para monitoreo de procesos o de estado del producto, un poco orientado al intelligent packaging, donde sea necesario, pues, esta fuente de energía, ¿no? Hemos visto aquí un vídeo, un ejemplo, donde seguramente no hacía falta energía porque la propia antena NFC, pues, ya transmitía esta energía. Donde la sensórica sea un poco más complicada y sí que requiera, pues, de una batería, nosotros ofrecemos unas baterías en formato laminado que son compatibles también en procesos de producción roll-to-roll, se fabrican en lineal y por lo tanto, pues, facilitan la integración con el producto. Y ahora actualmente, de hecho, tenemos una colaboración también con Inédit, vía cupo de Acció,
donde estamos haciendo pues toda una parte de codiseño para demostrar también pues temas de compostabilidad industrial y de reciclado con papel cartón. Un poco también buscamos esta compatibilidad con packaging primario o secundario, ¿no? Entonces, toda esta clase de proyectos donde pueda interesar añadir inteligencia en el packaging, más pensado en etiquetado inteligente, pues nosotros tenemos interés en ver pues, propuestas y a ver si hay opciones de colaboración vía proyecto o directamente B2B. Perfecto, porque de hecho vosotros unís un poco estas dos necesidades que vemos en el packaging, ¿no? De hacer packaging activo, packaging más inteligente, más sensorial, etcétera, pero a la vez aportando toda esta capa de sostenibilidad que es tan necesaria y tanto se tiene que tener en cuenta, ¿no? Y esto también se valora, obviamente, cuando se hacen proyectos de este calado, ¿no? Entonces, gracias por la aportación, Marc. No sé si hay quien más quiere comentar de esta ronda de procesos de fabricación, o si no, nos vamos a tratamiento de datos, donde también tenemos a Tai, a Schneider y a Inedit, que un poco ya nos han comentado, ¿no?, a lo que pueden aportar. Yo, siendo las 11 y 1, si os parece bien, si alguien más quiere hablar y no ha podido hablar, o si os parece bien, cerramos aquí un poco con las ideas que hemos compartido. Y estaremos atentos a todas aquellas necesidades que puedan tener las empresas para conectaros entre vosotros e intentar desarrollar estos proyectos. Como digo, son colaborativos, son en consorcios y que abren en septiembre, ¿no? Entonces, aquí estaremos activos para generar nuevos proyectos. Así que cualquier cosa, cualquier idea que tengáis a raíz de esta sesión de hoy, también os las podéis enviar por correo utilizando la página web de proyectos de Next Generation, de la oficina de proyectos. Y nada más, yo cerraría la sesión aquí. Si quieres comentar algo, Àlex. No, animar-vos a tots, a tothom, que ara venen 3 anys de més recursos per fer projectes. Tots aquells que tingueu idees, que vulgueu liderar, doncs sobretot que us poseu en contacte amb nosaltres i nosaltres us ajudarem sobretot a muntar el consorci, a buscar clients finals, a buscar empreses perquè complementin, a redactar la memòria, a buscar la línia de finançament i sobretot doncs, a fer aquesta gestió i difusió del projecte, no? És a dir, que tots aquells que tingueu idees, que ens feu servir, que ens utilitzeu, que ara a la cantonada hem volgut fer ara aquesta jornada perquè al setembre tindrem aquests 20 milions del Ministeri per fer projectes on s'incorpori tecnologia i, per tant, doncs, si més enllà dels vostres mons i de les vostres capacitats, que ja les coneixem, si entre tots podem fer un briefing de projecte i li donem difusió i de més, doncs nosaltres us ajudarem a donar-li sortida, que esperem que siguin bons anys per la innovació. I gràcies a tots per ser-hi. Si teniu algun dubte, consulta, aportació, doncs ara teniu alguna estoneta, aixequeu la mà, us donem pas, i si no, doncs ja ens escriviu, contacteu amb nosaltres i us anem afegint els projectes aquí en el repositori web que tenim perquè els aneu veient. I res, que passeu un molt bon dia i ens veiem un bon estiu, que és l'última jornada del clúster abans d'estiu, que n'hem fet moltes aquest any, ens seguirem fent a la tornada. Esperem que la pandèmia ens deixi també fer alguna activitat presencial i que el sector del packaging es pugui retrobar. I res, seguim en contacte i gràcies per ser-hi tots avui, aquest matí. Molt bé, doncs moltes gràcies a tothom. Si algú vol dir alguna cosa, o si no, tanquem la sessió. Moltes gràcies.